A Catalunya han mort 140 dones assassinades per violència masclista. És un acte, en general, absolutament recriminable i que requereix que no només es facin accions de difusió i de temes més, diguéssim, més de hashtags o coses així com molt més assenyalades, sinó que també s'instrueixi una mica sobre els diferents tipus de violència, que hi ha un desconeixement bastant important, que no només és entre parella, que és entre... Bueno, que hi ha doncs molts tipus, econòmica, sexual, psicològica, es diu simbòlica, obstètrica, que també és bastant desconeguda, en fi, i sobretot que continuem fent èmfasi, que ja està molt bé, a través d'aquest acte i entre molts que es faran en aquest cap de setmana i durant tot l'any, evidentment. Jo sóc presidenta de la Diputació, però sóc dona, tinc 49 anys i em dic Mercè. Però em podria dir Rosa, em podria dir Núria, em podria dir Mònica, em podria dir Laura, em podria dir Meritxell. I com totes, en algun moment de la meva vida, també he patit violència masclista i agressió sexual masclista. Ja en tenim prou, jo també. S'hauria de començar a treballar a les escoles amb els nens des de que són petits i crec que s'ha de treballar molt amb els homes. Sense aquesta feina no ho aconseguirem. Bueno, jo crec que la violència de gènere és un tema que és una lacra d'aquesta societat. El problema moltes vegades és la manca de reconeixement, no? Perquè sempre ho associem més bé a l'home i a vegades són les dones les que fomenten la violència de gènere. I la veritat és que és una mica, bueno, crec que és difícil de solucionar, però si tots estem per la labor d'educar, jo penso que sobretot està en l'educació.